Avui la Diana Riba ha anunciat que es vol presentar a les eleccions europees com a número 2 d'Esquerra Republicana. Diana, per què? Bueno, nosaltres des de fa un any i poques setmanes, que en aquest cas el Raül va entrar a la presó, com tots els altres membres del govern, ens va canviar la vida de dalt a baix. I això va fer que comencéssim a ser més activistes del que havíem sigut fins ara. I ara ja fa unes setmanes vaig rebre una trucada del Raül. Aquestes trucades que tenim tots els familiars de 8 minuts, tenen 7 trucades a la setmana, i en una d'elles va començar així, ràpid, a dir l'Oriol et demana que et presentis de segona a les llistes europees. I després de l'impacte de la frase va haver uns segons de silenci que també ens van copsar molt, perquè penseu que nosaltres no hi ha silencis entre nosaltres, el temps és tan limitat que ens estem constantment informant. Després d'aquell silenci tan gran i dur en aquell moment, el que vam fer va ser donar-nos uns dies de marge per parlar-ho, per reflexionar-ho, per intentar tenir un locutori per parlar-ho amb ell, per reflexionar-ho amb gent del partit, i el que em va decidir és la determinació de l'Oriol Junqueras en demanar-m'ho, la serenitat amb què el Raül veia tan clar el paper que podem fer, en aquest cas jo, com a familiar dintre del Parlament Europeu, i el suport que vaig tenir familiar incondicional, que em va fer veure que hi ha molta feina a fer, que jo no sóc una persona que em quedi a casa i que havia d'acceptar-ho. Però tu no has fet mai política. Jo no he fet mai política. He sigut una persona molt activa en els entorns en els quals ja estem implicats, com per exemple doncs, he estat des de la Junta dels Castellers de Sant Cugat, que som castellers, des de la presidenta de l'AMPA, sempre he estat molt, molt, molt activa, quan he estat 10 anys llibretera i estava dintre el gremi, també a la Junta, formava part com a representant del gremi al ClicCat, el Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil, sempre he sigut una persona molt activa, no en política d'aquestes magnituds, però sempre he estat, en aquest cas, movent-me molt. Aquests mesos movent i al darrere de l'Associació de Familiars dels Presos, suposo que també t'han servit per curtir-te una mica, no? En el tracte amb els mitjans i recorrent al territori. L'associació d'entrada va ser un punt de trobada amb totes les famílies que no ens coneixíem i que ens donava un punt de suport a totes les famílies que estaven vivint aquest moment, malauradament, tan intens i tan dolorós. De l'Associació Catalana pels Drets Civils també en formo part a la Junta, i sí que ens ha donat aquest espai de poder-nos explicar cap enfora tot el que estem vivint i sobretot, recolzar tot el suport de la ciutadania que estem rebent. I per què creus que l'Oriol Junqueras et tria a tu? Què ha vist en tu, en la dona de Raül Romeva, per anar de número 2 a les europees? He de dir que malauradament no he pogut parlar amb l'Oriol Junqueras perquè molta estona, perquè ella està amb el mateix règim de visites que el Raül i no hem pogut comunicar-nos molt. El que sí que està clar és que l'Oriol Junqueras, tant Esquerra Republicana, aquestes llistes veuen clar que hem de seguir expressant i mostrant la repressió que estem vivint, i amb ell en capdavant de la llista i jo de segones mostrem clarament els moments polítics que vivim i és el que volem anar a defensar i a lluitar per ells en el Parlament Europeu. Creus que no es fa prou, que no es dona prou veu a la situació dels presos polítics i dels polítics que són a l'estranger, que són fora? En el Parlament Europeu? Home, jo penso que han fet una gran feina tots els eurodiputats aquest any, últim any, tant el Jordi el Soler com Terré Cabres com Tremosa estan fent una feina molt important per explicar-ho. S'ha creat aquest organisme de diàleg a Catalunya dintre la Unió Europea, que hi ha moltíssims eurodiputats de diferents països, però també és molt important que anem de primera veu a explicar el que està passant. L'empatia que es troba entre dos eurodiputats quan un està vivint de pròpia pell el que està passant, també és una eina que penso que en aquests moments hem d'utilitzar. Clar, perquè al final el discurs de la Unió Europea és que és un afer intern d'Espanya, per tant, que no s'hi vol posar. El teu paper com a eurodiputada, quin serà? Bueno, la Unió Europea té aquest doble vessant, que hi ha el discurs oficial,
i després hi ha tota la feina que es fa també dintre el Parlament. El Parlament Europeu és molt divers, hi ha moltíssims grups polítics i moltíssims diputats que creuen en aquesta Europa dels drets civils i dels drets dels pobles, i és una feina que es fa allà dintre, que es fa un teixit molt important entre els eurodiputats. Potser no és el discurs oficial, però sí que és la feina que es pot fer allà dintre i que es fa. El Raül va ser eurodiputat durant 10 anys, sí. Per tant, tu coneixes de primera mà el ritme de feina, els viatges amunt i avall i la dedicació que suposa ser eurodiputat. Sí. Estàs preparada per fer aquest canvi tan radical a la teva vida? Bueno, és que el canvi radical va ser quan ells van entrar a la presó. Penseu que nosaltres tenim una activitat frenètica per anar explicant i trobant-se amb diferents entitats, explicant per tota Europa com s'ha vist qualsevol Parlament que ens ha demanat i hem anat. Ja tenim una agenda realment activa, que serà una mica més, és veritat, coneixeu perfectament el Parlament Europeu, penseu que el Raül hi va ser-hi 2 legislatures, aquesta última és l'única que no hi ha sigut. Si entro al Parlament Europeu hi haurà moltíssims eurodiputats que van treballar amb ell colze a colze i estarem allà per treballar-hi. T'ha donat algun consell? M'ha donat algun consell? No, encara no, que estigui molt tranquil·la de moment. Demà farà 300 dies que és a la presó el Raül. Sí, ja fa molts dies, ha durat molt, sí, sí. Passa el temps, ho vam veure quan... Recordo perfectament el dia que vam fer 100 dies als Jordis, que ens semblava com impossible que passéssim a les 3 xifres. I hem arribat als 300, alguns ja en porten 400 i pico, i anem avançant i anem avançant. El dia a dia passa. Ell s'ha penedit en algun moment de no haver marxat a Brussel·les fa un any? No, mai. I tu? No. No, no, no. Jo, bueno, a veure, és una decisió molt personal, és una decisió que pren ell i que des del primer moment li vaig deixar molt clar que jo recolzaria qualsevol de les decisions que prengués, però és que en cap moment va haver-hi una altra dintre casa. Dimarts arrenquen les qüestions prèvies del judici. Com està el Raül i com estan els altres presos davant d'aquesta arrencada? Bueno, el Raül, com els altres presos, fa molt temps que es preparen psicològicament i físicament per aquest judici. Penso que estan forts, amb moltes ganes que arribi. Avui han publicat una carta on expliquen com veuen aquesta situació. És un gran moment, és el primer moment que els veurem explicar-se i els veurem en directe tornant a parlar. Ells estan molt forts per explicar que totes aquestes acusacions de rebel·lió, sedició, malversació, no entren dintre de la realitat que vam viure aquí a Catalunya fa un any, i jo els veig molt forts en aquest sentit. I les famílies, com esteu? Les famílies, bueno, també és veritat que ara estem passant moments diferents, perquè tenim 4 presos que estan fent vaga de fam, on estem aquí tots molt pendents d'ells. Les famílies, en el sentit del judici, molts nervis, perquè ens hem d'afrontar un altre cop a un trasllat, ens hem d'afrontar un altre cop a les visites nostres a Madrid, amunt i avall, els 1.500 quilòmetres que fèiem d'anada i tornada. Tot i així, serà un moment tan intens, un moment tan important, un moment on es podrà explicar tot el que va passar a Catalunya al món exterior i podem presentar les proves, que al final també necessitem que passin coses per seguir endavant. Tu mateixa has dit que aneu a guanyar aquest judici, però alhora que no existeix, que creus que no existeix la separació de poders de l'Estat. Com es combina una cosa amb l'altra? Home, nosaltres ens presentem perquè al judici, perquè no hi hagi cap tipus de condemna. Hem de presentar-nos amb aquesta idea, perquè les proves són les que són. El que passa és que tenim clar que en el moment en què l'Estat deixa de fer política i judicialitza la situació, no sabem com podrà acabar. Esperem que les proves es puguin demostrar i els jutges siguin imparcials i no hi hagi sentència. Per cert, de cara a les europees, Esquerra formarà la candidatura conjunta amb Bildu i amb BNG. Per què no hi van els altres partits independentistes? La tradició per a les europees d'Esquerra Republicana sempre ha estat anar amb BNG i amb Junts, i Convergència o PDeCAT anava amb PNB. Són les relacions que han tingut ells directament i s'ha cregut convenient seguir amb aquesta tradició. Diana, farem més preguntes als periodistes que tenim aquesta nit de plató. Comencem per l'ODEI. Sí, tu seràs el número 2 d'una candidatura que encapçala Oriol Junqueras.
però a hores d'ara hi ha dubtes, possibles dubtes jurídics sobre si realment podrà ser el candidat d'aquesta candidatura. Les eleccions europees seran després del judici, a més, no sabem si la candidatura podrà ser impugnada, si podrà agafar la seva acta com a eurodiputat, perquè es diu que en principi hauria de poder agafar-la presencialment, hauria de poder agafar-la presencialment a Madrid, i potser el jutge en aquell moment no deixa que agafi aquesta candidatura. I a més, són incompatibles en l'escó al Parlament Europeu amb l'escó al Parlament de Catalunya, que en aquests moments té Oriol Junqueras, malgrat que alhora està afectat per la suspensió com a diputat imposada pel jutge Llarena. Així que podem dir en llenguatge Esquerra Republicana que la candidata efectiva d'aquestes eleccions segurament seràs tu. Al marge d'aquesta consideració, que entenc que per tant et prepares per una campanya electoral que pot ser dura, potser per una persona que no ha fet política, també volia demanar-te el fet que Raül Romeva no marxés a l'exili, i ara comentaves que era una decisió personal, en el fons també implica que s'ha perdut un capital polític molt important pel fet que ell tenia una experiència com a eurodiputat prèvia i tota una sèrie de contactes internacionals que haurien pogut servir per a la internacionalització del conflicte. No s'ha perdut un capital polític molt important amb Raül Romeva a la presó? Començo pel final, que en aquest procés les persones han de tenir clar les decisions que prenes perquè després s'han d'afrontar. El Raül tenia molt clar que volia posar-se davant del jutge a dir el que no havien fet, que ha de defensar-se dels temes que se'ls acusava. En el sentit que hem perdut tot aquest, no, internacionalment, jo penso que també es pot veure al revés. També les hem guanyat, perquè totes aquestes contactes que ells tenien internacionalment estan veient que està a la presó. El Raül, tant al Parlament Europeu com fent de Consell d'Exteriors, era una persona molt serena, molt tranquil·la i que tenia molt suport. I tot aquest suport estan veient que està a la presó. I des de la presó també s'internacionalitza el procés. En relació al principi de l'Oriol Junqueras, de moment, que jo sàpiga, té tots els drets polítics intactes, i si arriba el dia i no hi ha una inhabilitació, ell haurà de poder anar a agafar l'acta d'eurodiputat. Si algú no ho deixa fer per algun motiu, haurem de veure com es denuncia i com es segueix denunciant. Esperem que no passi. Diana, avui heu fet l'anunci, aquesta nit ets aquí al Fax, i aviat hauràs de començar a fer altres entrevistes, a dissenyar una estratègia de campanya, acabaràs fent mítings, t'hi veus, fent mítings electorals? Jo fa un any no havia agafat mai ni un micro. Tampoc m'imaginava presentant actes, parlant en sopars grocs o llegint una carta del Raül en grans manifestacions. La veritat és que tot és nou per nosaltres, però el que tampoc m'havia visualitzat mai és tenir el marit a la presó. Aleshores, en aquesta situació tan difícil i malauradament tan excepcional, també hem de prendre mesures excepcionals. N'hauré de prendre. Ja m'ajudareu entre tots. Els teus fills hi estan a totes? Els meus fills comencen a ser grans, comencen a entendre moltíssimes coses i estan a totes en ajudar a explicar que el pare és injust que estigui a la presó. Vinga, en mica ja aniran veient que això és així, i jo el que penso en aquest sentit i respecte als meus fills és que en un futur també, quan siguin més grans, tampoc haguessin entès que jo tenia aquesta oportunitat d'explicar-nos tot el que està passant, no l'hagués agafat. Què t'han dit? Quan els has dit que et presentaves a les llistes, quina ha estat la seva reacció? Bueno, els hi vam dir, perquè una de les coses que fem les famílies és que tot passa a l'hora i mitja de la presó, perquè és l'espai on podem seguir construint família, i els vam dir conjuntament. Bueno, en aquell moment no van ni reaccionar ni bé ni malament. Com he dit abans, és molt difícil els tempos quan tens un espai tan limitat de relació i passes molt ràpidament a altres temes. Té una pregunta també Javier Gallego. Sí, buenas noches. Antes de nada comprendo que tiene que ser muy triste, muy, muy dramático, más que triste la situación que están viviendo y estar en prisión. Y por eso le quería preguntar si también se aprende de estas situaciones, de cara al futuro.
Es decir, ha utilizado usted la palabra futuro sereno, que me la ha apuntado. ¿Usted cree que el separatismo, sus ideas, tienen que entrar en una vía de sensatez, de serenidad, de observar que quien se salta las leyes, luego hay consecuencias? Los jueces podrán errar, podremos criticarlos, pero evidentemente en un Estado de Derecho, en España, en Cataluña, en Europa, donde va a ir usted, quien se salta la ley tiene consecuencias. Mi pregunta es, ¿esto les hace reflexionar de que el camino del separatismo tiene que tener la vía de la sensatez, la vía de la legalidad, por fin, esta situación dramática que están viviendo? Y si me permite la moderadora una segunda pregunta rápida, ya que sí, es mi primer día. Y tan. Hombre, a mí me sorprende siempre las coaliciones electorales para el Parlamento Europeo. ¿Usted se siente a gusto con los socios en esa lista de Bildu? Que sabemos de dónde vienen, de ser el brazo político de ETA. Gracias. Bueno, la segunda cuestión, sí. Si no, no estaría en esta lista electoral. No porque sean los socios de ETA, sino porque en estos momentos son una organización democrática y están... ¿Están en las instituciones? En el primer tema que me comentabas, yo nunca he vivido el independentismo de una manera no serena y no democrática. En realidad lo que queremos los independentistas es llegar a una solución democrática, como es un referéndum, para ir a votar y saber qué quiere el pueblo de Cataluña. Si esto es saltarse las leyes, y lo que no es saltarse las leyes es poner en una prisión provisional, como está siendo tan dura, que llevan un año y medio en la prisión, que aún no han estado juzgados. Y esto no es saltarse, utilizar las leyes para solucionar un tema político. O sea, mi punto de vista es que ellos están en la cárcel porque han hecho política y los otros han sido los que han dejado de hacer política y por eso han utilizado las vías judiciales. Más allá de la prisión preventiva, que podemos abrir un debate, y hay un debate político, jurídico y social sobre si es acorde en estos momentos, en estos casos como el de su marido, hombre, es cierto que están acusados por haberse saltado una legalidad. Si no, no estarían acusados por el Tribunal Supremo. Entonces, no es algo político. Y por eso era mi pregunta. Es que en Europa, quien se salta la ley, hay consecuencias. Entonces, yo creo que esta situación extrema, como la que están viviendo ustedes, tiene que hacerles reflexionar también. Usted como candidata a futuro. Hay un magma en Cataluña dentro del separatismo que cree que tiene que haber más sensatez, más serenidad, decía usted. Si vols afegir alguna cosa, Diana. Bueno, repetiría que tendríamos que hablar largas horas para llegar a un acuerdo, porque el que se está saltando las normas políticas, en nuestro caso, es el Estado español dejando de hacer política. Mira, a la vegada estamos hablando de justícia, no de política. Javier, ella ha decidit avui presentar-se a les eleccions europees, en canvi hi ha un altre partit, la CUP, que ha decidit que no s'hi presenta. I en volem parlar amb el Benet Salellas, que va ser diputat de la CUP. Benet Salellas, bona nit. Un aplaudiment, sisplau, pel Benet. Què tal? Bona nit. Què tal? Endavant. Per què, ja sé que no ets diputat de la CUP, però per què no es presenta la CUP a les eleccions europees? Bé, perquè ha fet una valoració de context, de forces, de prioritats, i ha valorat que hem de posar tots els esforços en les eleccions municipals, en la construcció de força als municipis, i investir candidatures que tinguin molta capacitat d'incidència a les eleccions municipals, i s'ha valorat que aquest era l'objectiu per aquesta convocatòria i que el Parlament Europeu no era ara mateix una prioritat. No creus que es perd una oportunitat d'internacionalitzar una mica més el missatge? Jo penso que hi ha gent per tots els llocs, per tots els nivells i per tots els espais. Hi ha feina d'internacionalització que es pot fer des del Parlament, hi ha molta feina d'internacionalització que també s'ha de fer des de fora, als parlaments. Penso que el que ens ha donat aquests últims anys de perspectiva és que les aliances més fortes les hem bastit
amb organitzacions polítiques, socials, sindicals, arreu dels països de la Unió Europea i del món, que estan algunes d'elles en parlaments, d'altres no, però que el reconeixement i la força del moviment independentista no ha vingut precisament del reconeixement dels estats, sinó que ha vingut, en tot cas, doncs, de gent que s'ha solidaritzat amb la causa catalana des d'espais polítics de base. I, per tant, penso que, bueno, que hi ha gent per tot i hi ha molta feina a fer i doncs, hi haurà gent que anirà al Parlament Europeu com la Diana i altra gent com la gent de la CUP, doncs, que seguirem teixint aliances des de baix. Diana, tu entens el raonament de la CUP per no presentar-s'hi? Bueno, és un raonament que porta molt temps dintre del partit d'ells i l'entenc perfectament, però a veure si algun dia ens hi trobem o si no trobarem les complicitats en altres espais. Diana Riba, moltes gràcies per haver vingut aquesta nit. Gràcies. I molta sort. Moltes gràcies. Fins la propera. Gràcies.